i no ho podem fer. Quan hi ha gent que no pot pagar ni tan siquiera les medicines que li van al metge, o quan hi ha gent que té aprovades des de fa mesos i més que mesos prestacions socials i no les cobra. Quan s'està agredint a la sanitat i a l'ensenyament. Quan passa tot això, els drets humans no s'estan complint. Però hi ha una altra raó per la que estem així. I és que pensem que la resposta a aquesta situació té que vindre del dret a decidir de la ciutadania. És impossible que en aquests moments, en aquesta situació de crisi social i econòmica, se pugui eixir sols en mesures econòmiques o polítiques. Sense la intervenció, la participació de la ciutadania, sense la consciència de tots i de totes de la situació en la que estem i sense que se mos escolten, sense que l'administració tinga mecanismes que pugui permetre la participació i escoltar a les organitzacions socials i a la població en general, va ser impossible eixir de la situació en la que estem. Per això estem així, perquè reivindiquem el dret a decidir de la població, el dret a decidir de la ciutadania. Això nosaltres ho concretem en el nostre poble en un pla de mesures d'urgència social, però entenem que no sols és la resposta en un poble com el poble d'Alfafar, sinó que aquest espírit és l'espírit que pot permetre començar a eixir d'aquesta situació. Però per poder fer això se necessita mínimament un respecte